Fins al 15 de maig resta obert el període de preinscripcions a les llars d'infants pel curs 2015-2016. Els papers s'han de lliurar personalment a la secció d'Educació de l'Ajuntament i els infants hauran de ser nascuts l'any 2013 i 2014. Lloret de Mar disposa actualment de dues llars d'infants públiques. Són, concretament, la Lola Anglada i els Pops. Pel que fa als centres privats, són 5, els Vailets, la Lluna Marinada, l'Escola Bressol Marinada, la Mamma Mia i l'Infantil Estel. La informació d'aquests centres i del període d'inscripció i matrícula es pot trobar a l'apartat d'Educació del web de l'Ajuntament de Lloret. Juntament amb la sol·licitud de preinscripció, els pares o tutors han de presentar una fotocòpia del llibre de família, els seus DNI, la targeta sanitària individual i les vacunes del nen o nena. En el cas d'al·legar criteris de prioritat, també s'ha de presentar la documentació que l'acrediti. Està previst que el 26 de maig es publiquin les llistes amb els barems, obrint així un període de reclamacions de 3 dies. La publicació de les llistes d'admesos serà el 5 de juny. El Museu del Mar de Lloret acull des d'aquest mes de maig dues noves sales dedicades al maquetisme naval i el primer espai hoteler de la població. La planta baixa acull el material del maquetista naval Xavier Macià i Andreu. El visitant pot traslladar-se a l'estudi professional de disseny i confecció de maquetes que tenia a casa seva aquest lloretenc. L'exposició mostra tot el material provinent del taller de Macià, com ara maquetes inacabades, amb diferents tècniques, talles, eines, plànols o llibres de la seva biblioteca particular, entre altres objectes. Tot aquest material ha estat cedit a l'Ajuntament per la seva vídua. Era el desig del meu marit tenir una col·lecció aquí, no un barco aquí, un barco a Barcelona, sinó tot junt aquí. I estic molt orgullosa. Estic més orgullosa de tenir els barcos aquí que a casa. És molt bonic d'anar a un museu dient, mira, això ha fet el meu marit. D'altra banda, i la segona planta, s'ha renovat la sala anomenada El Lloret d'abans. Tot el discurs de la sala gira a l'entorn d'un anunci publicat al diari La Vanguardia l'any 1910, on s'anuncia el Santuari de Santa Cristina com un hotel tranquil, acollidor i amb unes grans vistes sobre el mar. L'ambient de la sala convida a viatjar en el temps per descobrir l'ambient en el municipi de la primera dècada del segle passat, molt abans de l'anomenat boom turístic. Fent recerca s'ha trobat que el primer establiment turístic, no tan sols a Lloret sinó de la Costa Brava, va ser Santa Cristina. Sabeu que al cantó de l'Ermita hi ha un antic hostal. Aquest hostal va obrir les seves portes el 1910 i per tant en aquest lloret d'abans, en aquest lloret d'abans del turisme hem volgut d'alguna manera reflectir el punt d'origen del que va ser el canvi posterior de tota la vida a Lloret amb l'arribada del turisme. I per tant conservem encara Santa Cristina, mobles de l'època, vaixella de l'època, i em fa l'efecte que serà interessant pels lloretencs i pels visitants també poder contemplar en el Museu del Mar aquest començament, aquests orígens del turisme, no tan sols, com deia abans, de Lloret sinó de la Costa Brava, i veure-ho amb peces autèntiques originals de l'època. Fotografies del santuari o d'un cotxe d'època aparcat just al costat de l'hotel de Santa Cristina i l'ermita són imatges que recorden aquell moment i aquell context. El museu està obert tots els dies de la setmana en horaris de matí i tarda. El bon temps, l'ambient agradable i la 60ena de propostes que van presentar els botiguers van convertir en una gran festa la nova edició del Lloret Night Shopping, amb els comerços oberts fins passada la mitjanit i moltíssima animació al carrer.
I és que tot convidava a gaudir d'un vespre gairebé estiuenc, entre compres, música, tastets gastronòmics, passarel·les, grups d'animació i ball. Entre molts atractius de la vetllada, la proposta comercial presentava interessants promocions i descomptes de les noves col·leccions de roba i complements. A la iniciativa hi van participar al voltant d'uns 250 comerços de la vila amb l'objectiu de posar en evidència la capacitat comercial de la població. Bé, és un dia que tothom té molta expectació. Hem creat aquesta expectació amb la quarta edició que fem aquesta celebració, aquest Night Shopping. Doncs creem una mica més d'expectació que els altres anys. Veiem que la gent també ho espera, molta gent del poble ho espera i veiem que això crea aquesta expectació i crea aquesta atracció que realment és el que anem a buscar. O sigui, el que anem a buscar és crear un esdeveniment per portar gent. Aquesta és la idea. Si l'oferta més estesa per cridar l'atenció van ser les actuacions musicals, una altra iniciativa que també va ser molt vistosa van ser els aparadors vivents amb models fent de maniquí. Tot i així, sí que ens trobem que cada cop hi ha més predisposició per part dels negocis de fer alguna activitat, de fer un esdeveniment, de fer una promoció, de fer qualsevol tipus d'acte promocional. Si més no, un punt, sempre estem parlant del mateix, d'atracció, perquè realment el que hem de fer és que un cop tenim la gent aquí, nosaltres ens encarreguem de portar la gent i després són els negocis que han de convèncer. Són els negocis que realment a última hora amb tota aquesta gent que hi ha aquí diuen, ara com ho faig per atraure aquesta gent? Nosaltres posem la gent al carrer, fem el necessari per portar aquesta gent perquè tot estigui, però després han de ser els negocis que d'alguna manera o altra han d'intentar convèncer i han de portar la seva atracció cap als seus establiments, i ja sigui davant del que hem dit, de fer un esdeveniment, de fer una promoció, de fer un preu especial, el que vulguin. Inclús a vegades no és només això, sinó de fer una petita atenció. Aquesta és la quarta edició del Lloret Night Shopping, una experiència que repetirà aquest any al tancar la temporada al mes de setembre. Èxit de públic a la tercera edició del Lloret Fórmula Weekend, on els aficionats del motor van poder gaudir d'activitats i d'exhibicions de les primeres marques del sector. La novetat més destacada de l'edició d'enguany ha sigut el canvi d'emplaçament de l'exhibició de vehicles que s'ha fet a l'Avinguda Just Merlès, donant molta més espectacularitat a l'esdeveniment. Les exhibicions de divendres i dissabte van ser seguides per un nombrós públic que va gaudir d'un espectacle únic que van oferir aquestes marques participants. Un dels grans atractius va ser també la possibilitat que va tenir el públic de conduir vehicles de gamma alta com els Ferrari, els Lamborghini o els Mitsubishi. La plaça Pere Torrent va acollir també un circuit de càrting itinerant i la plaça de l'Ajuntament va oferir una exposició de vehicles clàssics i d'alguns cotxes de Fórmula 1 antics. Tota una sèrie de reclams que buscaven ser un complement perfecte al cap de setmana de la Fórmula 1 celebrat al circuit de Catalunya. Doncs és una aposta molt important. Lloret tradicionalment havia sigut la seu de grans aficionats al motor que amb motiu del Gran Premi de Fórmula 1 escollien Lloret com a camp base per allotjar-se i després anar a veure les carreres. Els últims anys això s'havia anat perdent, poder per l'aparició òbviament, altres destinacions competidores i potser que estan més a prop del circuit. L'aposta del Lloret Fórmula Weekend passa per intentar recuperar tota aquesta quota de mercat i tornar a ser una mica allò que vam ser, i per això convertim Lloret en una petita ciutat del motor. Lloret Fórmula Weekend ha crescut cada any tant en visitants com expositors. Així, en l'edició de 2014 van visitar la població més de 5.000 persones, atretes per l'oferta complementària al cap de setmana de Fórmula 1. És així que moltes agències de viatge han decidit allotjar a Lloret els clients que venen per assistir al Gran Premi i són moltes les empreses que hi volen ser presents. A nivell d'empreses participants tenim més de 20 empreses involucrades, des d'activitats de motor per adults, activitats de motor infantils, expositors que venen producte oficial de primeres marques, empreses de gastronomia, moltes empreses i moltes persones per fer possible tot això, aquest esdeveniment de 3 dies, i bé, a tothom s'ho passi bé. La tradició del motor a Lloret ve d'antic i són molts els esdeveniments que s'hi han fet i que s'hi estan fent en l'actualitat. El Lloret Fórmula Weekend és una aposta més de la marca lloretenca per continuar al capdavant del turisme al país.
l'arròs de la costa amb sípia, cloïsses, fideus de calamar i escuma de vieires caramelitzades, la cassoleta d'arròs de l'art de les platges de Lloret, sabeu que l'arròs de l'art és el plat típic de Lloret, de quan es feia la tirada d'art, l'arròs aquarelo amb sipietes, llonganissa de Pallars, espàrrecs i faves, l'arròs melós punta marinera amb bolets confitats i marisc, el farcellet d'arròs amb llet de bacallà i falta. Només són alguns dels menús que es poden degustar aquests dies en els diferents bars i restaurants de Lloret de Mar que participen a la 15a edició de les Jornades Gastronòmiques de l'Arròs. I és que tot aquest mes de maig 27 restaurants i hotels ofereixen aquestes jornades que persegueixen presentar la qualitat de la cuina lloretenca i oferir nous al·licients per al turisme de proximitat. En les diferents ofertes s'hi poden trobar plats tradicionals i gastronomia més creativa amb arròs cuinat de totes maneres pensables, caldós, en cassoleta, paella o socarrat i combinat amb peix, marisc, carn, fruita o verdures. I és que després de 15 anys la campanya està més que consolidada i ja és un referent per a la cuina de Lloret. Molts restaurants que no havien participat mai, en el moment en què s'apunten a les jornades gastronòmiques se'n donen compte de que reben molta més clientela de Lloret o de fora de Lloret, de les comarques de Barcelona, etc, que venen atrets pel fet de participar a les jornades gastronòmiques de l'Arròs. Algun restaurant que potser es pensava que era només per turistes, resulta que se'n donen compte que també tenen una cuina molt elaborada, amb cuina casolana, catalana, sigui tradicional o sigui innovadora, perquè aquí barregem els dos conceptes de cuina tradicional amb cuina moderna, no? I per tant, doncs, els fa que rebin clientela nova per tastar els menús de l'Arròs. A les darreres edicions s'han venut entre 3.000 i 3.500 menús de l'Arròs. Els menús de les jornades oscil·len entre els 24 i els 55 euros i venen acompanyats amb unes entrades als jardins de Santa Clotilde i al casino, així com 2 hores gratuïtes als pàrquings municipals. La següent fita de la cuina lloretenca serà la 13a edició de les Jornades Gastronòmiques de la Cuina del Peix de l'Art, que se celebrarà al mes d'octubre.